Estem molt contents d'inaugurar a Igualada aquesta exposició que posa de relleu les figures de Matías Palau Ferrer, el pintor cubista, i Josep Vilanova, l'interiorista i decorador igualadí. Aquest vincle que hi ha hagut d'amistat, de treball, d'art, i que ha fet que moltes famílies i moltes cases hi hagin obres d'aquest gran pintor. És molt maco i jo tinc un record molt maco de l'amistat amb el Palau Ferrer. M'ha fet molta il·lusió poder venir. Tenim molts quadres d'ell, que ens els mirem, que ens estimem i que bueno, encara que el Matías no hi sigui, continua l'amistat a través de la seva obra. Intentem conservar el que és interessant per tota la població, per tota la nació, i per tant qualsevol col·laboració que ens demanin l'agraïm profundament. Moltes gràcies.